Està dintre del parc, està al costat del zoològic, es respira tranquil·litat i molt bé, m'agrada molt, la veritat. Ha sigut un encert. Parles amb mi o amb els altres companys, ens expliques una mica problemes que tens a nivell de lesions, si fas alguna dieta o no, si fas esport fora d'aquí o no, quants dies vindràs a la setmana, l'horari i tal. Nosaltres, en base a això, fem un programa d'entrenament perquè aconsegueixi els seus objectius.